55 cornes per la llibertat és una exposició que ha sigut pensada a la Catalunya Nord. Ens ha semblat al si del Comitè de Solidaritat Catalana de Perpinyà que era important de fer una exposició sobre les urnes de l'1 d'octubre que vam transitar i vam venir de la Catalunya Nord. L'idea era de donar a artistes una urna que és un objecte molt difícil plàsticament per fer una obra i l'única cosa que demanaven a cada artista era que a l'obra hi sortís un tros de l'urna i tenien carta blanca. I el resultat és una exposició que tracta del tema de l'1 d'octubre per l'urna, però també del tema de la llibertat, de la repressió i de la lluita per aconseguir el futur del poble de Catalunya. Aquest projecte va ser possible gràcies a la unió i a la participació de molta gent, igual que el dia 1 d'octubre, per fer endavant aquesta exposició, la gent va col·laborar de manera desinteressada i tothom s'hi va posar perquè es pogués fer realitat. Una de les potes del projecte també és el llibre, que es diu 55 urnes per la llibertat, el llibre groc, que és un llibre dissenyat pel David Torrents i que està a la venda per ajudar la Caixa de Resistència. Aleshores, a la pàgina 155, que van voler aturar totes les imatges que es anaven passant, el David Fernández es va fer un text que està imprès sobre negre, una mica també per visualitzar el que va significar el 155 pel nostre país. A banda d'això, cada un dels artistes ha fet una explicació de per què va ser per ell l'1 d'octubre i per quin significat té la seva urna.